anirem uns 120 km per hora, com et deia, amb una mica de soroll. Però després, quan ens deixem anar, ja podrem tornar a parlar normal. Perfecte. Ara ja estem volant. Ara ja no pots baixar-te, eh? Ja. Tampoc ho voldria ara, eh? Saps, veu què? Perfecte, perfecte. Anem cap a l'esquerra perquè hi ha una mica de vent a la dreta. Vale. Coneixes la Cerdanya? No. No, no, i menys des de dalt. Ara veuràs que queda xula. Saps veu què, Josep? Perfecte, perfecte. Alabastre, aquest poble. Aquí. Ara girarem a la dreta i veurem el riu Segre.